Reis d'Orient han arribat al voltant de les 6 de la tarda a l'Església de l'Assumpció per fer la tradicional ofrena al Nen Jesús. S'han sentit també algunes nadales i s'ha fet la fotografia amb les autoritats locals. La cavalcada dels Reis Mags arriba un any més a Valldoreig en un dia molt especial pels més petits. Durant més d'una hora, els tres Reis d'Orient han recorregut els carrers del poble acompanyats d'altres carrosses de diverses entitats valldoreixenques. La festa ha acabat a la plaça Pompeu Fabra, on la presidenta de la EMD, Montserrat Turó, ha entregat als Reis Mags les claus de les cases de Valldoreig perquè aquesta nit puguin entrar a deixar els regals. Els Reis ho han fet pujats a uns cotxes de cavalls i acompanyats, com és habitual, per una caravana on han participat 10 carrosses de les següents entitats valldoreixenques: el Club Esportiu Valldoreig, la Hípica Domènec Bonfoy, l'Església Protestant, l'Associació Can Casulleres, ASDI, a l'Escola Jaume Ferran i Clua i veïns de Can Enric. També dos particulars, Diego Fernández i Lluís Carreras, han participat. Però els protagonistes de la festa han estat, sens dubte, els més petits, que s'han mostrat molt contents de poder veure els Reis, de la tradicional xocolatada i de les diferents activitats que se celebraven a la plaça Pompeu Fabra. Doncs hem fet els imants, un punt de llibre i recollir caramels. I a lo millor després, bueno, el meu germà l'han pintat. Li han pintat la cara? Sí, mira.